Una cabra blanca trota con amor. Voy dando la vuelta. L'escriptor resident a Formentera, Pedro Menéndez, acaba de treure un nou llibre. Després de publicar l'any passat la seva primera novel·la, Serpentera, Destino Incierto, una obra inspirada a Formentera, enguany l'autor acaba de treure al mercat un nou llibre de poemes. Es tracta de Poemario de Formentera, un recull dels millors poemes de l'autor, escrits en la seva major part a la menor de les Pitiures durant els darrers 8 anys. Mitjançant aquest recull de poesies, l'autor tracta diversos temes, com l'amor, la soledat o la bellesa del paisatge com a font d'inspiració. Este libro está inspirado en la isla de Formentera y es un canto a la vida y al amor y a esa mujer caprichosa que para mí significa Formentera, ¿no? Que es una mujer que cambia de ánimo, igual es simpática como agresiva, pero bueno, hay que entenderla, es una mujer. Els llibres que Pedro Menéndez treu al mercat també tenen una finalitat solidària, ja que l'autor destina 1 euro de cada exemplar a la Fundació Ciutat de l'Alegria, que desenvolupa un projecte per l'escolarització de 1000 nens al delta del Ganges, a l'Índia. Y acariciando tus labios, besé tu cuerpo despacio. Flotan cercanas las nubes sobre tus aguas turquesas. Rebozadito de arena y un horizonte de estrellas, tú resoplaste contenta con un murmullo marino, como si el mundo de pronto se tornase en torbellino. Hay amor mío quien piense que tu belleza es eterna. Es un iluso perdido, pues tu final está cerca. Si siguen talando árboles y construyendo miseria, nos quedaremos sin isla y sin paraíso de arena.